Cada dia ens envolten múltiples sorolls. Una exposició perllongada en el temps pot ser perjudicial per a la salut de les persones. L'Agència Europea de Medi Ambient ha desenvolupat un projecte per crear un mapa de contaminació acústica europeu amb la col·laboració ciutadana. Qualsevol persona amb un smartphone hi pot aportar dades a través d'una aplicació que utilitza el micròfon i la ubicació geogràfica obtinguda amb el GPS del mòbil.